l'hora baixa dins l'horitzó. Parlem amb Finca Parera, que aquest any és el guanyador del millor vi rosat. I es diu Fins als collons. Sí, aquest vi, curiosament, hem guanyat a vi rosat, quan no l'és. És un vi claret, que curiosament té el color rosat, però és un cupatge de varietats blanques i negres alhora, quan normalment un rosat és una varietat negra amb poca extracció, no? El Fins als collons és xarel·lo, garnatxa blanca, raïms blancs, amb una mica de sumoll, raïm negre. I per això nosaltres el denominem un claret, com abans, i en canvi hem guanyat el premi millor rosat, doncs perfecte. La qüestió és que se us ha premiat i s'ha reconegut que és un bon vi. I m'agrada que hagi sigut Fins als collons perquè ha sigut un vi que ha nascut de la reflexió una mica de la queixa, de la reflexió de què estàs fins als collons tu mateixa, de què estàs fins als collons el que ens grava, de què estàs fins als collons qualsevol persona en aquest país que se'l faci seu. O sigui, que hagi guanyat com a categoria de millor vi rosat és d'agrair, però més m'agrada que hagi sigut el Fins als collons, que tothom se'l faci seu com a queixa. Moltíssimes felicitats. Què ens podries dir, què expressa? Quan jo estigui fins als collons, arribi a casa i em posi una copeta de Fins als collons, què trobaré? Segur que trobaràs el que és una mica Sant Llorenç, Hortons, que és el Penedès montserratí, d'on són fills aquestes varietats, i també trobaràs totes les expressions del vi natural. És un vi natural, sense cap intervenció en el que és l'agricultura, perquè és l'agricultura amb certificació biodinàmica, cap intervenció al celler, on no hi ha intervencions fisicoquímiques, ni de sulfits, ni de filtració, amb la qual et trobaràs una part del territori, aquest Penedès montserratí, i una part de l'elaboració, aquesta forma de fer el vi natural, on no hi ha res més que el suc d'un raïm. Massala i merengada, saber